Hi havia una vegada un grup de nens i nenes que van néixer molt lluny d'aquí. En aquest país gegant de l'Àsia, la Xina, hi van obrir els ulls per primer cop la Li Hong i la Xiaohui. En el mateix continent, al Pakistan, hi van créixer la Núria i el Kashfan. I al Marroc, un país de l'Àfrica que tenim ben a prop, hi van passar els primers anys l'Etisham i la Siham. Un bon dia, ells i les seves famílies van agafar les maletes i van venir cap a Catalunya. Una de les coses més difícils va ser entendre el que els deien a classe. De català no en sabien ni un borrall, però a poc en van anar aprenent. Ara que ja en saben més, es preparen per fer una cosa que els té una mica nerviosos, explicar un conte en català a un grup de nens i nenes més petits. Però no és un conte qualsevol, és un conte del seu país d'origen, que ells mateixos han triat. Però és de Xina, que ja fa molts anys. Era molt fàcil, era un conte molt bonic i molt curt. Han hagut de traduir-lo al català i això els ha servit per aprendre moltes paraules i que els companys d'aquí coneguin més la seva cultura. Primer vam escriure el conte, vam ensenyar a la professora, va mirar i després vam traduir algunes paraules. És una mica difícil, però sí, hem après. Un poble de Xina anomena Hangzhou. El rei va pensar donar unes llavors tots els món. Però explicar un conte a un grup de persones no és gens fàcil. S'ha de fer una mica d'actor, així que la Montserrat els ajuda a perdre la vergonya. Fa vergonya, però no tant, una mica. Tenen una altra manera d'expressar-se, són molt més reservats. Llavors, el que hem de fer és intentar que ells puguin explicar el millor possible als altres aquest conte d'una manera el més clara i expressiva possible. Jo crec que ja estan preparadíssims per enfrontar-se al públic. Però abans de marxar, acabem el conte tal com toca. Vete aquí, gat. Vet aquí un gos. Aquest conte ja està a foc. Conte contat. Ja està acabat.